Bé, bona tarda, presidenta, portaveus, senyores i senyors diputats. És per mi un honor comparèixer per primera vegada davant d'aquesta comissió i també, de fet, davant d'aquesta cambra, atenent la petició que m'ha fet aquest honorable Parlament de Catalunya per informar-los de l'acord marc de publicitat institucional. Amb molt de gust donaré les explicacions que se'm demanin i que, això sí, estiguin dins del meu àmbit competencial. Deia un honor ser aquí, com també ho va ser acceptar l'encàrrec de l'honorable conseller d'Economia, a qui vull agrair també en seu parlamentària la confiança que diposita tant en aquest secretari com en tot l'equip de difusió que avui està mínimament però magnífica representat en aquesta sala i, de fet, aquí m'acompanya a la taula el director general Ignasi Genovès. Com bé saben, la Secretaria de Difusió, per situar-nos abans d'entrar estrictament en l'acord marc, la Secretaria de Difusió té la funció de supervisar i coordinar l'organització dels serveis d'informació i comunicació corporativa de l'Administració de la Generalitat i d'aprovar la publicitat institucional i els criteris d'imatge institucional de la Generalitat de Catalunya. Això inclou el deure d'elaborar els criteris relacionats amb la difusió de la imatge institucional de la mateixa Generalitat, així com vetllar per l'adequació del seu ús, de dirigir la publicitat institucional i definir els criteris per al desenvolupament de les campanyes de publicitat institucional de l'administració, de l'administració de la Generalitat i també de les entitats que en depenen. I també tenim una altra funció a la Direcció General de Difusió, que no me la vull descuidar perquè tenim un tresor que hem de mimar, que són les nostres mostres i exposicions institucionals al Palau Robert. En el cas concret de la compareixença d'avui, em vaig centrant, s'ha demanat perquè els informi sobre l'acord marc de publicitat institucional. L'acord marc és, per dir-ho així, la delimitació competencial de com s'abordarà la publicitat institucional de la Generalitat en els pròxims 2 anys, prorrogable a 1/3. Aquest terreny de joc és rectangular i té 4 costats, que són: costat 1, determinar els serveis d'assessorament estratègic, planificació, negociació, compra i gestió de la inserció de la publicitat institucional en els mitjans de comunicació que portin a terme la Generalitat, organismes i entitats que en depenen; seleccionar les empreses que podran realitzar aquests serveis i les corresponents condicions per obtenir el cost econòmic més rendible per a cadascun d'aquests serveis; fixar les condicions generals d'adjudicació i d'execució a les quals hauran d'ajustar-se els contractes derivats i concretar les condicions d'aquest acord marc; i, en quart lloc, aplicar eines de monitorització i mesurament de resultats per tal de garantir, i aquí ho vull subratllar, una gestió eficaç de la planificació de la inversió publicitària. Per tant, en resum, aquest acord marc vetlla tot el procés que va des que hi ha un missatge que es vol donar a, no només, podria dir, des que es vol donar un missatge fins que arriba el destinatari, no, anem una miqueta més enllà, sinó fins a comprovar l'eficàcia i l'eficiència de si ha arribat aquest missatge al destinatari. Els faig un repàs tècnic de les coordenades d'aquest acord marc i després, si volen, els intentaré explicar amb menys tecnicismes. En primer lloc, abans que res, poden consultar vostès mateixos l'expedient de com està anant, ho dic està anant perquè estem en ple procés, l'acord marc. Ho trobaran, si així ho desitgen, a la plataforma de contractació de la Generalitat. De totes maneres, també, si volen, els ho puc facilitar a través de la presidència d'aquesta comissió o del sistema que vostès considerin més oportú. És el 6è acord marc, el que estem tramitant, que hi haurà. El primer va ser el 2004 i després van venir els del 2007, 2011, 2014, 2018 i el que estem tramitant actualment. L'objecte d'aquest acord marc, allò dels serveis de gestió i inserció de publicitat institucional en els mitjans de comunicació que porti a terme l'Administració de la Generalitat, en depenen, de fet, s'han dividit en 2 lots. El lot 1, el que anomenarem multimèdia, amb un pressupost de licitació anual de 20 milions d'euros. I el lot 2, estrictament digital, si volen després en parlem de què és això d'estrictament digital, 9 milions d'euros anuals. Per al lot 1 s'han determinat un màxim de 4 empreses que resultarien adjudicatàries i pel lot 2, 6. Després els explicaré per què aquest segon lot, el lot número 2, té 6 possibles empreses adjudicatàries. Aquest acord marc contempla diverses clàusules que així, a grosso modo,
bàsicament persegueixen aconseguir unes millors condicions econòmiques en la contractació d'espais publicitaris en els suports de comunicació, aplicar eines de mesurament que a través de la gestió de dades facilitin el retorn en l'impacte de cada campanya i optimitzar la distribució de la inversió publicitària. Efectivament, allò que deia, en el cas digital, es pot fer aquesta optimització en funció de l'afinitat d'audiència d'interès i per així maximitzar els objectius de cada campanya. La mesa de contractació analitzarà les característiques generals de les empreses licitadores, és a dir, hauria d'utilitzar un altre temps verbal. La mesa de contractació està analitzant les característiques generals d'aquestes empreses, la seva capacitat d'obrar, així com, bé deuen suposar, la seva solvència econòmica, financera, tècnica i professional. Una mica d'històric recent. El 19 de novembre del 2018 va entrar en vigor l'últim acord marc vigent. Als dos anys, el 19 de novembre del 2020, se'n va resoldre la pròrroga d'un any, pròrroga contemplada en la normativa. Per tant, el 19 de novembre del 2021, és a dir, ara farà 4 mesos, l'acord marc va caducar improrrogablement. I això va comportar l'inici del procés per fer-ne un de nou, en un acord de govern del 19 d'octubre del 2021. En aquests moments estem en ple procés d'adjudicació i en unes setmanes quedarà resolt. D'aquest acord marc n'han de sortir homologades les empreses que treballen amb la Generalitat per fer arribar aquesta publicitat a bon port. Com a gran novetat d'aquest nou acord marc està, com els deia, l'eliminació d'un dels lots, el de paper, que ha passat a formar part del lot multimèdia juntament amb els altres canals en què hi són els mitjans de comunicació. En l'acord marc, per dir-ho així, caducat, hi havia 3 lots. El de premsa de paper, el multimèdia, és a dir, ràdio, televisió, etcètera, etcètera, i el lot digital, que era el que atenia sobretot a xarxes socials i internet. Ara hem posat el paper dins del primer lot per proporcionar el pes que van tenint els diferents suports. I per això són 6, allò que els deia, les empreses adjudicatàries. I és que en aquest sentit els puc informar que l'any passat la inversió feta en publicitat de la Generalitat en format només digital ja va representar el 38% del total. Pensin, doncs, que el 62% restant és en tots els altres formats, des dels cartells que vostès veuen a les marquesines dels autobusos, al metro, falques de ràdio, anuncis a la televisió i planes de premsa en paper. Tot això, 62%, el 38%, és a dir, més d'un terç de la inversió publicitària de la Generalitat, ja és només en format digital. De fet, si m'ho permeten, aquesta, això que us deia, que els deia, la redimensió, és una de les línies mestres que ens hem proposat per aquesta etapa en què hem assumit la Secretaria de Difusió. I aquesta línia mestra és la de ser el més precisos possible en la publicitat que fa la Generalitat. És a dir, adreçar directament la publicitat al target, al públic objectiu, al que va destinat. I per fer-ho, ara tenim moltes més eines que en el passat. De fet, cada semestre podríem dir que tenim una eina nova respecte a l'anterior. És a dir, si ens volem adreçar, si em permeten l'exemple, al segment de població d'entre 20 i 30 anys perquè es vacuni, farem servir un llenguatge, però sobretot uns canals molt diferents. Així, per exemple, ens volem adreçar a persones de més de 65 anys que s'han quedat sense oficines bancàries al seu petit municipi. En aquest sentit, com bé sabran, a finals d'any la Generalitat va anunciar-se per primera vegada a l'aplicació de cites Tinder per buscar exactament això, adreçar-nos a una població, la compresa entre 20 i 44 anys, que estava per sota en percentatge de vacunació. Jo sé que aquest comentari pot fer una mica de riure i, de fet, així ho ha provocat, així l'he sentit des d'aquí, però si ens volem adreçar a una població d'entre 20 i 44 anys, hem de tenir en compte que una part important d'aquest segment el trobarem a Tinder, que és on acudeixen, sobretot els dijous i els caps de setmana, per planificar-se estones de lleure, per dir-ho així. Va ser una campanya que perseguia això que els deia, fer diana en un segment molt precís de la població que fa servir uns canals de comunicació diferents als que coneixíem fins ara. Hi ha altres ocasions, no cal dir-ho, en què el target és el conjunt de la ciutadania de Catalunya, tota, com per exemple quan hi ha eleccions. I aleshores aquests canals són tots els que tinguem a l'abast,
són multidisciplinars. Però aquesta manera d'anunciar-nos farà que la publicitat sigui més eficaç, però sobretot més eficient. Un aspecte que és fonamental atès a que, sobretot, estem parlant de diners públics. És per això que també en aquest acord marc, com també ho era en l'anterior, un dels criteris bàsics a l'hora d'assignar les campanyes és el cost econòmic. Els ho explico i així completo l'explicació sobre el modus operandi de l'acord marc. Com els deia, l'acord marc delimita el terreny de joc, però després, a l'interior d'aquest terreny de joc, s'hi fan les diferents campanyes que vostès poden veure. Per cadascuna d'aquestes campanyes, a partir d'un volum, es fa un concurs en què el preu d'anunciar-se té un component molt important a l'hora de decidir si és una empresa o una altra la que se'n fa càrrec. Perquè aquesta és una altra qüestió que vull que quedi molt clara. El funcionament de la contractació de publicitat per a grans campanyes és el següent. El departament que vol informar de la Generalitat, el que sigui, que vulgui anunciar una mesura, un fet, una nova normativa, el que sigui, informa a la Secretaria de Difusió perquè se'n pugui decidir la seva idoneïtat. Aquest departament, juntament amb la Secretaria de Difusió, n'elabora un briefing en què ha de quedar clar què es vol dir i a qui es vol dir. D'aquesta suma de què i a qui en sortirà el com. Allò que els deia abans de ser el més eficaç possible, el més eficient. I d'aquest com se n'encarreguen les centrals de mitjans, que amb el seu coneixement dels medis, són els que fan una planificació de on i com han d'anar els anuncis atenent allò que els deia, el missatge i el públic objectiu. La Secretaria de Difusió genera una comanda de compra d'espais a les centrals de mitjans, unes centrals de mitjans, repeteixo, homologada, que al seu torn insereix la publicitat a cada mitjà segons la planificació atenent aquests criteris, insisteixo, estrictament tècnics. En el fons, és un funcionament que no difereix gens del que fan servir altres administracions i és un funcionament que no difereix gaire d'altres models de proveïdors que té la Generalitat i que assisteix per les seves funcions pròpies d'administració pública. Per tant, i torno a insistir, com més atinada sigui la inserció en cada mitjà, arribarem a més gent a l'acabar dirigida de la campanya i, per tant, serà també més econòmic. L'acord marc pressuposa que en aquests dos anys s'invertiran, els ho he dit abans, 29 milions d'euros anuals. Un lot 20 milions, l'altre lot 9 milions, 29 milions anuals. Com que l'acord marc és per dos anys, l'acord marc es preveu a 58 milions d'euros. 70 si hi posem IVA, per tant, anualment 35 milions d'euros si hi posem IVA. No és res més que la mitjana dels últims anys projectada en aquests dos següents exercicis. Ho dic perquè en algun lloc hauran llegit la xifra o que es posa èmfasi en la xifra de 87 milions d'euros, sense explicar al costat que aquests 87 milions d'euros seria pels tres anys. És a dir, la Generalitat en un any no es gasta 87 milions d'euros. Se'ls gastaria en 3 milions d'anys, ai, perdoni, en 3 anys, si es prorroguessin aquests 29 milions d'euros 3 anys seguits. Però la xifra que treballem, insisteixo, és l'anual, és a dir, 29 milions d'euros. I vostès podran pensar si 29 milions d'euros és una xifra molt gran, i més després d'allò que m'he fet un fart de repetir, de l'eficiència econòmica, i jo el que els puc dir és que no només s'han de fixar en quan hem invertit, sinó que també què hem fet amb aquests 29 milions d'euros o què farem. I ja els puc dir que amb les noves eines que disposem de planificació, monitorització i transparència, aquests mateixos 29 milions d'euros condeixen molt més que fa 5, que fa 6, que fa 10 anys. Condeixen molt més i, a més, en podem tenir un control quasi immediat del seu retorn, almenys en bona part, perquè amb les marquesines del bus potser no sabem quanta gent ho veuen. Amb les planes de premsa també és difícil i poc objectiu o poc científic dir quantes persones han vist aquell anunci, però amb el format digital sí. Amb el format digital podem saber perfectament a quantes persones hem arribat i els recordo que el format de premsa digital ja és el 38% de la inversió publicitària. Per tant, tenim una monitorització matemàtica del 38% de la inversió publicitària. No pas perquè els meus antecessors fessin més malament o pitjor la feina, sinó perquè avui, com els deia, tenim millors eines. Però no vull centrar només en la bondat econòmica de segmentar la publicitat.
Aquesta segmentació també permet adreçar-nos al públic de manera diferent, no només per qüestió d'edat, per exemple, sinó també per lloc de residència i així territorialitzar la publicitat. Té sentit fer una campanya sobre la inauguració de 3 noves estacions de la línia L10 del metro? Sí, té sentit. Té sentit fer-la amb criteri. D'aquesta obertura de les 3 noves estacions en podem fer publicitat, per exemple, a la zona directament afectada, per tant, a l'entorn de la zona franca, així com amb les dades que tenim, en aquells llocs on viuen les persones que la faran servir, per exemple, per anar a treballar. Segurament el que no tindria sentit és fer una campanya de publicitat per tot Catalunya amb el cost que això tindria i que en alguns punts de Catalunya l'ampliació de 3 parades de metro a la línia 10 resultaria indiferent o fins i tot, si m'apuren, innecessària. La campanya, doncs, es va fer seguint uns criteris de racionalitat en la seva difusió. Doncs així, amb totes i cadascuna de les campanyes, per bé que, com vostès sabran, cada campanya és diferent, una de l'altra, la següent de l'anterior, i per tant anem cas a cas. Portat a l'extrem, aquesta definició tan delimitada del públic hauria de permetre quasi una publicitat personalitzada. Jo ja no ho veuré, però al final podríem arribar a l'extrem que la barreja del Big Data i de la intel·ligència artificial podrien acabar traduint-se en missatges absolutament individualitzats. Insisteixo, serà en el futur i diguem que el ritme de l'administració sempre va una miqueta per darrere del privat, però el patró va cap aquí. De totes maneres, això que els acabo de dir, que pot provocar una barreja de fascinació però també d'inquietud, no pateixin que no està inclòs en l'acord marc que ara estem presentant. No vull seguir per aquí perquè tampoc és exactament el motiu de la meva compareixença, però els he fet notar aquest patró de cap on va la publicitat barrejant Big Data, intel·ligència artificial i d'altres eines, perquè així els aporto elements de reflexió que si volen podem compartir, però també per mostrar-los que aquesta Secretaria de Difusió està molt a l'aguait de per on van les tendències en aquest sector i que com a responsables que són vostès de la fiscalització de l'acció de govern pensin en si, per exemple, a un públic juvenil, a la Generalitat, li és més directe, més barat, per tant, més eficaç i més eficient posar una plana a tot color el diumenge en un diari de paper o ser presents al TikTok. Per ajudar-nos a aquesta tasca i, per tant, per ajudar-nos a aquestes reflexions, per ajudar-nos a estar a l'aguait d'on van les tendències del sector, la Secretaria de Difusió compta amb l'ajuda de la CAPI, la Comissió Assessora de Publicitat Institucional, un organisme format per experts en el sector, com poden ser representants acadèmics del Consell Interuniversitari, el Col·legi de Publicitaris, l'Associació d'Empreses de Publicitat, així com la presidència de l'Institut Català de les Dones i representants del món local, com són la Federació de Municipis de Catalunya i l'Associació Catalana de Municipis. La secretaria té l'obligació, i molt a gust que ho fem, de publicar les famoses memòries anuals de la CAPI. Dic famoses perquè cada any que es publiquen, hi ha un cert ressò mediàtic sobre què s'hi diu, entre altres coses perquè surt la llista de quina ha estat la inversió en publicitat en cada mitjà. Val a dir que les memòries de la CAPI inclouen moltes més coses que aquesta llista, com per exemple la relació de concursos adjudicats, el calendari de les campanyes fetes o els estudis post-test de cada campanya que consten en el registre d'estudis d'opinió. Però entenc aquest interès i que puc despertar, i que de fet desperta, anar a buscar les planes on hi ha la llista de mitjans. També els haig de dir que la memòria de l'any 2020, que és la darrera publicada, té 44 planes, de les quals 14 són llista de mitjans. D'una memòria de 44 planes, 14 planes són una llista, un Excel, si així m'ho permeten dir, de mitjans. Ara els reptaria, a mi em va passar, a que fessin una llista de mitjans de comunicació que vostès puguin arribar a conèixer i m'atreviria a pronosticar que
a tots ens costaria molt omplir 14 planes. Això dona una bona mostra de la celebrada pluralitat, transversalitat i diversitat mediàtica que tenim a casa nostra. Però també entendran que això, per si sol, explica la complexitat que comporta i com de necessàries són aquelles centrals de mitjans que ens assisteixen per ajudar-nos en aquesta tasca d'inserció. També voldria dir-los que, després de dos exercicis sense fer-ho, l'estiu passat vam publicar les memòries corresponents als anys 2019 i 2020, totes de cop. Les del 2021 les estem elaborant i tan bon punt les tinguem, les publicarem en temps i forma. La normativa ens permet fer-ho abans que acabi l'actual període de sessions, això vol dir el juliol, però ja els avanço també que les tindran molt abans. I dic les tindran perquè, tal com vam fer l'any passat, quan les tinguem tancades i a punt de publicació, les enviarem al president de la Generalitat perquè les faci extensiva al seu govern, les enviarem a la presidència del Parlament perquè les transmeti a aquesta comissió i d'aquesta comissió als diferents grups parlamentaris. I com no podia ser d'una altra manera, penjarem l'arxiu a la web del Departament d'Economia perquè tothom qui ho vulgui ho pugui consultar. Explico tot això, que hauria de ser una obvietat, perquè en aquest camp de la transparència en la inserció de publicitat en mitjans de comunicació, Catalunya és una excepció en aquest exercici de transparència. I vaig acabant. Per últim, però no menys important, una de les potes competencials de la Secretaria i de la Direcció General de Difusió és el Palau Robert. Aquest segur que no és el motiu de la meva compareixença, però no volia deixar l'oportunitat que tinc avui per recordar que a la cantonada de Passeig de Gràcia amb Diagonal, la Generalitat, per tant la ciutadania de Catalunya, hi té un tresor cultural, cívic i arquitectònic que, per cert, volem rellançar com un dels punts d'interès del país i, per tant, de la ciutat de Barcelona. Les seves exposicions són una bona mostra de les diferents expressions artístiques, científiques, socials, històriques, periodístiques, entre altres camps, que estan aflorant i que han aflorat a Catalunya. M'agradaria, doncs, aprofitar la benentesa per convidar-los a visitar tant l'edifici com qualsevol de les mostres que tenim actualment, així com les que tindrem en els pròxims mesos, de les que, per cert, ens sentirem a parlar i que segur que contribuiran a aquest rellançament que els prometia. És tot. Gràcies, presidenta. Gràcies, senyores i senyors diputats. Estic a la seva disposició per qualsevol pregunta, dubte, queixa o suggeriment que em vulguin traslladar.